Endavant. On eres durant el dia d'ahir? A la Seu d'Urgell. A la Seu? Sí, a la Seu. Tot el dia. A la Seu. I què feies a la Seu? Vaig estar amb una noia. I si et dic que justament ahir et van veure a Barcelona? Fa gairebé 8 mesos que no hi he estat. Saps què va passar ahir? On? A Barcelona. Què va passar? Va passar que la senyora Elisenda ahir, justament ahir, era a Barcelona. Us van veure junts. Jo era a la Seu. Oi que em va recomanar que anés de putes? Va, que s'engestia el meu retrat d'anar puta a vegada.